La gent gran té el seu dia a les fires i festes de la Santa Creu. Com cada any, l'Ajuntament ha volgut tenir un detall amb les persones nascudes fa 90 anys, és a dir, el 1924. A Figueres n'hi ha més de 100 i una tercera part s'han apropat personalment a la CATE per rebre una medalla commemorativa. L'alcaldessa Marta Felip ha destacat que aquest és un dels actes més bonics de les fires i ha agraït l'esforç d'aquest grup de persones que va viure temps molt difícils però que van ser capaços d'aixecar un país. A la gent gran s'ha dedicat també una audició de sardanes i el ball de tarda amb l'orquestra Montgrins a la plaça Catalunya. Aquest divendres també hi ha hagut activitats esportives, com per exemple una matinal d'hoquei patins al pavelló. També una divertida sessió de jocs infantils a la piscina municipal. Nens i nenes de 6 a 12 anys s'han posat en remull i han passat una molt bona estona amb aquests inflables i altres jocs d'aigua. A la tarda, a plaça Catalunya, Torre Mirona Esport i Spa ha proposat activitats simultànies de zumba, bicicleta i body bump. Esport de tarda vespre per encarar en plena forma la recta final de les fires i festes de la Santa Creu. Els més petits han tingut la seva sessió d'espectacles d'animació a la plaça Josep Pla, on sempre reclama la seva participació i la dels seus acompanyants. Al Cercle Esport s'ha presentat la nova associació d'amics del Festival del Circ. La presideix l'escriptor Josep Valls i ha comptat amb un nombrós grup de seguidors que ja s'hi han interessat. Aquest divendres també ha obert el Mercat Medieval de la Rambla, on tot el cap de setmana s'hi celebren les justes del rei Jaume. Les cercaviles d'aquest primer dia han estat protagonitzades pel Bloc Quilombo. I el dia s'ha tancat a l'Embarracat, amb l'explosiva actuació de la Pegatina. Tot i la forta tramuntana, el públic ha assistit massivament a aquesta festa i ha ballat i cantat fins passades les 3 de la matinada.